Barberà Rookies i Terrassa Reds comanden la classificació a la Lliga Nacional Femenina de Futbol Americà. El conjunt agarenc va assolir una valuosa victòria després d'imposar-se per un sol punt, 13-12, a les Barcelona Búfals. El partit va començar molt bé per les Reds, que es posaven 13-0 en el primer quart gràcies als touchdowns de Rocío Martínez i de Jessica López i el punt extra convertit per Jenny Ortega. Els Búfals, però, van respondre en el segon parcial amb dues anotacions d'Alison Rodríguez. El fet que no aconseguissin cap punt extra en les dues ocasions que van disposar acabaria sent determinant en el desenllaç del partit. El descans arribava amb 13-12 per les vermelles. La segona part va ser una gran batalla entre tots dos equips molt ben posicionats en defensa. Les Reds van resistir tots els intents del seu rival per fer marca i gràcies al seu treball defensiu van evitar que les Búfals capgiressin el marcador. La competició s'atura fins al 24 i 25 de febrer, quan les Reds visitaran precisament les Barberà Rookies amb el lideratge en joc i en un partit que serà una reedició de la darrera final.